la primera part no hem tingut, bueno, ens creiem sempre que tenim molt de marge per fer un bon partit per davant i ens trobem amb rivals que des del primer minut venen forts i nosaltres doncs, esperem donar-li la volta al final, jo crec. És una sensació global de tot l'equip, com que ens focalitzem molt en atacar i jo crec que anem fluixes en defensa i es noten els gols. Bueno, bé, estic contenta perquè vinc d'una lesió i res, sempre ens falta l'últim, no?, per empatar o per guanyar, però s'ha de seguir treballant i ja està.